Som-hi amb la Meteo. Estiu històric a Catalunya. L'onada de calor bat rècords de temperatura a Barcelona i moltes més comarques. Així es despertava el dia més calorós de l'any provisionalment d'aquest 2026, que l'estiu encara és molt llarg. I segurament la setmana vinent encara es podrien superar més rècords de temperatura. Ho veiem des de Sils amb molt de sol i amb temperatures que han fregat als 40 graus. També ha estat un dia molt calorós des de Manresa. Hem pogut veure aquest termòmetre que indica gairebé la quarantena de graus a la capital del Bages. Després sí que és cert que a la tarda s'han format algunes tempestes seques al Prepirineu que no han arribat en aquest punt del Bages. Tot seguit podem veure aquest mapa estrella de dimecres, de les màximes provisionals fins a les 3 hores del migdia, i podem veure, doncs, efectivament, aquest mapa tot vermell, amb temperatures extremes. Destacar, per exemple, el rècord de calor a l'Observatori Fabra de Barcelona, amb 40,7 graus, això era a les 3 de la tarda, després potser encara ha pogut pujar una dècima més, encara està per confirmar oficialment per al mateix Observatori Fabra. En tot cas, és el dia més càlid en 113 anys d'història. També s'han arribat als 40 graus a zones poc habituals com a Llagostera, més de 40 graus a Girona, cap a Vilafranca del Penedès, o, per exemple, a Vinebre, finalment, han arribat a pujar fins als 44 graus. De fet, temperatures que s'han situat entre els 38 i els 44 graus en general a tot Catalunya, menys en algunes raconades o oasis que tenim al Pirineu. A continuació, el mapa de temperatures ens porta a aquesta segona onada de calor, que estem a l'equador, a l'epicentre. Després arribarà fins divendres, i sí que és cert que al cap de setmana es desinfla una mica. Baixa la temperatura, aquí ho podem veure, però tot i així encara farà una calor de mil dimonis i estarem a les portes de la tercera, de la següent onada de calor, que la podem veure amb aquesta enorme llengua càlida, que aquí podem veure aquests colors rosats que mai abans havien arribat tan a prop de Catalunya. Estaran fregant la Costa Daurada i el Delta de l'Ebre, absorbiran per complet les Balears i també algunes zones del País Valencià. És la isoterma dels 30 graus a uns 1.600 metres. No hi ha precedents d'aquesta massa d'aire tan càlida que podria pujar fins a Catalunya i, per tant, sembla que estarem davant de l'onada de calor més extrema i potent d'aquest segle i, per tant, de les últimes dècades. Ja veurem com va evolucionant tot plegat. De moment, per aquest dijous continua aquesta segona onada de calor. Serà el quart dia, moltes comarques de Catalunya encara en alerta, tot i que sí que és cert que l'alerta vermella no serà tan generalitzada com aquest dimecres. Encara tenim aquest perill molt alt de temperatures extremes a les comarques de Girona, litoral de Barcelona i també cap a Ponent. Perill també alt a moltes altres zones de Catalunya. Per tant, encara no baixeu la guàrdia, que això encara no s'ha acabat. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dijous, que ens porta aquest quart dia d'onada de calor amb una xafogor que es farà insuportable a Catalunya. Cel assolellat al matí, per tant, continua aquest sol que crema les pedres. A partir del migdia i tarda arribaran alguns intervals, algunes bandes de núvols alts i mitjans per les comarques de Lleida, de Tarragona i també de l'interior. Es podran formar algunes nuvolades amb tempestes seques cap al Pirineu, preferentment aquest sector occidental, tot i que en principi haurien de ser nuclis, unes cèl·lules que serien força reduïdes i localitzades, tot i que, atenció, perquè localment alguns patacs poden ser força violents, reforçats per la calor. El vent de marinada serà una mica més marcat, es reforçarà a comparació amb aquest dimecres que ha estat molt lleuger, molt fluix. Dijous, la marinada, que serà una mica més moderada, sobretot als altiplans i als punts enlairats del prelitoral i també de l'interior. La temperatura, la nocturna, puja una mica més, podrà pujar encara un graó i, per tant, estarem en una altra nit infernal, amb mínimes que seran tòrrides de forma gairebé generalitzada i, atenció, perquè podríem també registrar algunes mínimes roents, que és quan la temperatura no baixa dels 30 graus, tant al Cap de Creus, podem veure a Llançà, que sembla que no es baixaria dels 31 o 32 graus, un autèntic forn, o també en algun barri cèntric de Barcelona es podria arribar a registrar algun 30 grau de mínima. L'ambient serà sufocant al migdia, màximes de 35 a 40 graus en general i fins i tot encara alguns pics de 43 o 44 graus a Ponent i a l'interior de l'Ebre. De cara als pròxims dies, sembla que divendres, per fi, serà aquest últim dia d'onada de calor, tot i que després ve un altre, però en tot cas aquest divendres serà un dia
i una mica insegur perquè arribarà un embussament d'aire fresc en altura que augmentarà la nuvolositat i també podrà deixar alguns ruixats i tempestes que serien més nombrosos al Pirineu i a l'interior. Insistim, tempestes que localment poden ser molt intenses, més de l'habitual, perquè la calor que fa és reforçar aquestes precipitacions que tindran més torrencialitat i, a més, la calamarsa i la pedra podran ser d'una mida més gran de l'habitual. En tot cas, unes tempestes que no haurien d'avançar cap a la costa. La temperatura començarà a recular, però com vindrem de tant amunt, encara les temperatures seran extremes, amb una xafogor que es farà asfixiant i irrespirable. També, sobretot, les nits, que tornaran a ser d'insomni o de molt mal dormir. Es presenta un cap de setmana relativament tranquil, amb les temperatures que baixaran una mica, ara en parlem. Últim dia de ruixats el dissabte, que en principi quedaran restringits a punts del Pirineu, tempestes més probables cap al Pirineu Oriental i al nord-est de Catalunya, també cap a alguna raconada de l'interior, moltes més estones de sol a la costa, com hem dit, la temperatura baixarà un parell o 3 de graus, per tant tindrem calor canicular, molta calor, farà encara una calor de mil dimonis, tot i que sense les exageracions d'aquests dies d'onada de calor. I diumenge en principi serà un dia amb moltes més estones de sol, encara alguns núvols decoratius, ja sense tempestes al Pirineu de tarda, i estarem ja en espera a les portes d'aquesta tercera onada de calor que començarà o dilluns o dimarts. Encara no està massa clar l'inici ni tampoc al final. Sembla que podria allargar-se fins dijous o divendres de la setmana vinent. Insistim, una tercera onada de calor que vindrà acte seguit de la segona, amb només aquest respir de 24 o 48 hores, que pot ser molt extrema. Les temperatures poden ser francament infernals, extremes, es podrien fer rècords de calor a molts llocs de Catalunya. Ara mateix el rècord és de 45 graus de fa 3 anys a l'Empordà. Sembla que es podria arribar fins als 45 o 46 graus, per tant, estem en una situació sense precedents que haurem d'estar molt atents i amb molta precaució, perquè ens trobem davant d'un escenari que pot ser força desconegut i amb molts incendis que estan cremant simultàniament. Per tant, màxima prudència aquests pròxims dies. Anem acabant també amb aquest mapa molt important de les temperatures mínimes de dimecres. És un mapa històric perquè ens porta la nit més càlida mai registrada a Catalunya, amb aquest rècord de 32 graus a Portbou, que no ha baixat la temperatura en tota la nit de 32 graus, el que en diem una nit roent o una nit infernal. Sembla que les pròximes nits es podran repetir aquests registres. Hi ha gat amagat aquí, això es produeix perquè hi ha una mica de tramuntana que ve reescalfada i que manté les temperatures a ratlla durant tota la nit sense poder baixar, però els pròxims dies també podria passar en altres zones de Catalunya, com per exemple els barris cèntrics de Barcelona, que amb l'illa de calor favorirà que puguin registrar-se aquestes temperatures tan d'insomni durant les nits. I per últim, sí que és veritat que tenim una calor extrema, però tampoc us refieu dels termòmetres de les farmàcies o dels carrers, com aquest d'aquí de Cervera, que marca aquests 50 graus perquè no són fiables, no tenen garetes meteorològiques que les protegeixin i, per tant, el sol que fa és rescalfar aquests termòmetres, es disparen les temperatures i ens deixen aquests registres de 50 graus. Penseu que el rècord a Catalunya són 45 graus a l'absolut, a la península Ibèrica són 46 graus i a Europa tampoc s'ha arribat mai als 50 graus. Per tant, no fem cas d'aquestes temperatures. Els dels cotxes sí que són una mica més fiables i afinen més. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé.